tarda molt intensa aquí al plató número 1 del Centre Audiovisual de Granollers, on ha acollit un dels pitchings que s'ha fet aquesta tarda en el marc del MAC. Uns pitchings que serveixen a empreses i actors del món audiovisual per vendre els seus formats a les diferents distribuïdores i optar així a un finançament per tirar endavant les seves idees. Justament la xarxa ha rebut un centenar de candidatures de documentals audiovisuals i de podcast, un autèntic rècord de participació. Pràcticament tres vegades els candidats que es van presentar l'any passat, dels quals s'ha fet una selecció, i avui en sortiran una sèrie de podcast i de documentals que comptaran amb el finançament, seran coproduïts per la xarxa en el cas dels podcast i en el cas dels documentals conjuntament per Ràdio Televisió Espanyola i la Xal. De totes les candidatures que ha rebut la xarxa, finalment s'han triat 13 projectes de documental audiovisual i 16 de podcast per presentar-se justament aquí, en el marc del mercat audiovisual de Catalunya. I ara el jurat haurà de decidir aquesta tarda quins d'aquests projectes tiren endavant. Segons la xarxa, han rebut unes propostes d'altíssima qualitat i que són, diuen, un termòmetre per mesurar el bon moment que viu l'audiovisual català. D'altra banda, un dels temes també estrella que ha marcat aquest MAC 2024 és la irrupció de la intel·ligència artificial, que també s'ha tractat aplicada als mitjans de comunicació. De fet, s'ha fet una taula rodona plena de gom a gom on s'hi han tractat aquesta temàtica amb els diferents actors del món audiovisual català, sobretot de proximitat. Estem en el primer moment de la humanitat en el que no sabem com estarem d'aquí 20 anys. O sigui, a l'edat mitjana sabies que potser estaves treballant i que sabies que al cap de 20 anys doncs probablement estaries fent una cosa similar. Jo crec que ara és la primera vegada que no sabem com exactament acabarà això. Van entrant eines, jo crec que el consell és anar-les utilitzant amb seny i sense fer mal a ningú, però si t'hagués de fer una previsió no et sabria dir. I veurem què acaba passant amb tot plegat amb aquesta irrupció de la intel·ligència artificial, que de ben segur serà una autèntica revolució pels mitjans de comunicació i de ben segur també que el mercat audiovisual de Catalunya d'aquí de Granollers ho recollirà als anys vinents.